Partit èpic per estrenar el 2024 al Xevi Ramon. 2-1 el resultat final entre Vilassar de Mar i Reus per tancar la quinzena jornada. La primera part ha començat amb la primera diana del partit, obra d'Aaron Bocardo, al rebuig d'una centrada llunyana. Remat fort i potent, impossible d'aturar per Àlex Verdejo. Els visitants reaccionaven, però les més clares venien dels vermells i blancs. Els següents 45 minuts mantenien la tònica de com havien marxat els vestidors. El Reus es faria amb el control del joc i de mica en mica anul·laria cada cop més el seu rival. El gol vindria en una jugada molt enrevessada dins l'àrea que acabaria convertint Pol Benito a falta de 5 minuts pel final. Però el Xevi Ramon esclataria d'emoció amb el remat d'Àlex Montalbán, que posava el 2-1 definitiu a la vora del xiulat final. Estava difícil i amb el gol doncs, estava tot bastant complicat, però bueno, per treball i per talent i per esforç i per voler buscar aquesta victòria, doncs al final ha acabat arribant al segon gol que ens fa que estiguem molt feliços. Amb aquesta diana, el Vilassar de Mar és equip de play-offs. Tant Vilassar com Reus jugaran la setzena jornada com a locals, els del Maresme contra el Sant Cristòbal i els del Baix Camp, Altona.